i el que puguem fer una presentació a l'aire lliure en este solet que rebrem a casa avui, estarem molt en ells i tot, com si estiguem en estiu, és un autèntic privilegi. I si a més tenim este paratge i tenim a la nostra gent així i a tots aquells que encara que no siguin nostres és com si foren nostres perquè estan així nosaltres, això per mi que està per ahí pegant món, bacs pel món, és un autèntic privilegi. La vida sense tu, oh, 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 oh. La vida sense tu, oh, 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 oh. La vida sense tu. Bon dia, Diana, benvinguts a La vida sense tu, un popular opinion programa no desitjat. Volíem parlar d'una notícia que ens va aparèixer l'altre dia i que ens va sobtar molt, a mi em va aparèixer prou impactant, no? Els nens i joves pateixen borratxera audiovisual per les maratons de sèries. Borratxera Netflix. O com diem en castellà, boira Netflix, boirota Netflix. Així en castellà és que tenim un llenguatge particular. A pillar el seu, anar to seu, li diem anar boira. A la boira li diem blanura. A la llar de foc li diem foraca. Tenim un idioma prou bonico, la veritat. Comenta això, que plataformes com Netflix estan promouen que la gent estigui enganxada a la televisió. Sí, sobretot, lo trist és que les xiquets i les més joves pues, són els més afectats, no? L'addicció a sèries, la boirota audiovisual, la boirota Netflix, totalment antivalenciana, no? Perquè l'essència dels valencians és la cultura al carrer. Els firetes, els mercats de la terra i coses similars, no? Jo crec que és com el Netflix dels valencians, no? Pareix una tonteria, igual és un poc subnormalitat, però els mercats populars és com una espècie de plataforma, no? On es troben tots els moviments populars, no? Com puguen ser les danses, els concerts, també els productes locals, festes, no? Tu vas a la fireta de Tossas de Cocentaina, que possiblement siga un dels màxims exponents, no? De firetes, de la fira de Tossans, o la fira també d'esta de Xàtiva, o la fireta de Sant Antoni de Muro, i allí tens un aparador de cultura popular brutal, no? Mai ha segut Pereos quan era xiquet. Apenes parlava. I anava a les tendes i s'emborratxava. Qualsevol cosa, de pilota valenciana, jocs populars, el típic llançament de pinyol d'oliva o de pinyol de cirera, no? En la festa de la cirera de Vall de Gallinera, per exemple, fan llançament de pinyol de cirera. La costera on s'acaben les cases i els bancals abans de topar el riu. I n'hi ha una casa on tothom balla la cúmbia, torra és a la brasa en els dies d'estiu. I n'hi ha una casa on tothom balla la cúmbia, torra és a la brasa en els dies d'estiu. Perquè està la cúmbia de Sant Benet Baix. Perquè està la cúmbia. No sé si esteu en el mateix cas que jo, però trobem molt a faltar estos moviments populars. I m'agradaria donar-li les gràcies a Majo, per exemple, la impulsora dels mercats de la terra per Diània, no? Que és, per exemple, el mercat de la Foradà, també va ser la impulsora del de Margarida, on vam viure una jornada increïble farà uns anys amb Lluís el Sifoner cantant-nos les cançons allí en el mercat de Margarida, un poblet de 5 carrers, és que no té més, però va ser espectacular. Ai, les fets com si foren cistelles, ai, les fets com si foren cistelles, embalades en caixes molt velles, de redones i grans, les mamelles, no. Les idees, porno no, vale? També pues, a tota la gent que lluita per la cultura popular al carrer, no? Des de Sílvia Faus de la Vall de Gallinera, l'Ajuntament de la Vall de Gallinera, no? que sempre fan la,
la festa de la cirera, la fireta de l'oli, els mercats de la terra, gent molt implicada en que la gent isca de casa i vaig a veure la nostra cultura, que al final és la... És el kit de la qüestió, no? Dels mercats de la terra i de les firetes és un aparador de cultura valenciana espectacular que n'hi ha que promoure, n'hi ha que continuar fent i n'hi ha que visitar, anar a visitar i eixir de casa i deixar-se les boirotes de Netflix per a tres persones. Això és, home, pots veure una pel·lícula una vesprada o una sèrie un dia que estàs cansat o el que sigui, però deixem-nos de boires de Netflix i anem a les nostres mercats, a la nostra cultura, perquè és el que ens fa valencians, el que ens fa valencians. La que es ballava a la plaça i la festa se aixina, i la festa se aixina. Volien reivindicar també la figura del mestre de la cultura popular, diànic també, el Bernat Capó. En el seu costumari valencià, que publicava en el diari Informació, si no recorde mal, té així una bona mostra de cosetes valencianes, no? Del costumari valencià, no? I m'agrada molt una frase que diu que el jovent actual té tantes diversions que no sap ni lo que triar. Aquesta bondor li provoca en ocasions un avorriment perillós. I no sols això, sinó que la televisió ha fet malbé a la nostra convivència, la convivència dels valencians, no permetent la comunicació, en mantenir reclòs a la gent al voltant d'aquest aparell màgic i embrutidor. I bé, n'hi ha que reivindicar també la figura de Bernat Capó, no? Que és un dels grans autors de la nostra cultura popular. El seu nom dona... O sigui, el seu nom és el Premi Bernat Capó, no? Que donen de cultura popular, que se'l van dur, per exemple, Joan Pellicer, amb el seu costumari botànic, i molta gent, com per exemple, també tinc així a Francesc Gisbert, Màgia d'un poble, també, per Premi Bernat Capó, novena edició, la Fira de l'Oli, la Fireta de l'Oli de Sedla, en pobles supermenuts, que es fa un mogolló de cultura, com la Fireta de l'Oli de Sedla, que va començar a fer-se quan nosaltres portàvem poquet temps, no? En Diana Televisió van estar allí, van viure una jornada brutal, van participar en el concurs de veure el gall. Les imatges són espectaculars. Després ens oblidamos també gent dels festivals xicoters, dels concerts xicoters, com la gent del Travafer, una abraçada a Pau, que és gent que es menejava i que no sols volen fer un festival de música, o a la gent també del Festival Diani del Menús, també, que també volien que no sols i el festival. Al final tots aquests festivals adquirien també un caràcter de concentració de moviments populars molt xulo. I el Travafes, per exemple, és una passada, perquè anaves allí, veies concerts, participaves de cultura, també hi havia mercat, també estava el campionat de llançament de pinyol d'oliva, les danses, una passada. Serem la llum que obrirà un nou camí de desitjos i esperances, som el verd que brotarà pel nou camí. I no volem despedir-nos sense agrair enormement a tota la gent que està implicada, a tota la gent dels muxerangues, a tota la gent dels grups de dans, els grups de dans, el baladre de muro, que sempre estan en tots els llocs i sempre estan fent festa. Mare de Adoro, ni mi corazón ni mi enamorado. Vos recomanem molt que vos deixeu
la borratxera de Netflix i visiteu aquestes coses quan es puguen, quan ens deixen sortir de casa, perquè vos assegure que viureu una jornada magnífica, espectacular, us ho passareu bé, coneixereu a gent de les nostres comarques i és que és una passada, és una passada. La nostra identitat es difumina per la globalització i si no fem res, si no sortim al carrer, un home que s'oxida al sofà, la vida es perd si no eixes al carrer i un dia Sant Andrés Tellers baixa al carrer i participa, que no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. I és el que reivindiquem des de Diània Televisió. Reivindiquem la cultura popular, reivindiquem la cultura al carrer i espero que tornen ben prompte i que cada volta n'hi hagi més de firetes, de festes populars on es retroben tots els moviments populars, perquè és una cosa ben bonica, ben nostra, esporrats valencians, esfiretes, és que és tradició valenciana, no? Que la gent amb l'excusa de sortir al carrer facen unes concentracions de cultura popular espectaculars, espectaculars. Adeu, sombreta, adeu, arbre. Prou de borratxes de Netflix, espero no haver-vos avorrit, ens veiem en La vida sense tu, en La vida sense vosaltres, espero que ben aviat ens puguem trobar pel carrer. I res més, ens veiem en una nova edició de La vida sense tu, Diània Televisió, moltes gràcies. La vida sense tu, tornar a naixer, corrent el sol, sentir-te créixer, la vida s'enfrenta, allà les cares, vinyar llàgrimes, sentir-te les balles, la vida